fa lirisme de la quotidianitat. O sigui, el llenguatge, fins i tot el llenguatge narratiu, concretament en matèria de Bretanya, que no oblidem que va guanyar el Premi Andròmeda de narrativa dels Premis Octubre l'any 1975, és molt fluid, però no perdem de vista que, tot i la senzillesa, és un llenguatge molt ric, ple de matisos, que beu de l'oralitat, però també de tots els coneixements, d'aquest coneixement enciclopèdic que té Carmelina, perquè el que ella està retratant en una novel·la deliciosa, exquisida, és les seues memòries d'infantesa abans de la Guerra Civil espanyola, en un poble que és Altea, del qual ella està enamorada, perquè precisament el que li recorda és el paradís perdut de la infantesa de la mà del seu iaio, que no oblidem que era Francesc Martínez i Martínez. Però el seu llenguatge és poètic, evidentment, però l'estructura narrativa de Matèria de Bretanya, basada en quadrets, en el que ella anomena quadrets, està ple d'un vivíssim llenguatge, d'un lèxic molt ric, molt divers, que arreplega paraules pròpies de la Marina, però també veu del bagatge cultural de la pròpia Carmelina Sánchez Cutillas. Jo crec que Matèria de Bretanya és aquell llibre que tots els pobles es mereixerien, un poble. Sí, perquè és el nostre passat col·lectiu, el de tots, i aquesta memòria col·lectiva que conservem els valencians es reflecteix a Matèria de Bretanya des dels ulls d'una xiqueta, d'una adulta que escriu com a xiqueta i que narra unes situacions en un llenguatge àgil, fluid, senzill, musical, cadencial, i que ens recupera i ens salva de l'oblit precisament moltíssimes paraules que s'havien perdut.